Molt benvinguts, ens tornem a trobar a Cuina de Prop i m'acompanya l'Ivan, xef del restaurant Otvar de Cerdanyola. Com Bona esteu? Tarda, molt bé. Abans de començar donem la benvinguda al nostre públic, molt benvinguts a tots i a totes. I com sempre tenim, ens acompanya el David Rosés de la cooperativa Bellaguarda, molt benvingut també. Gràcies, bona tarda. I bé, de fet avui tenim preparat un programa diferent, no? És molt especial. Com anirà? Explica'ns una mica què és doncs, el que farem. Bueno, avui ens trobarem, amb l'Eduard fem una cata de cerveses i llavors doncs, el que hem fet doncs, és fer un maridatge amb cada cervesa, amb cada referència i farem un tast. Llavors, com evidentment no podem fer totes les tapes, el que farem és doncs, fer-ne doncs, la primera, diguéssim, del maridatge, començarem amb una, i farem una perquè doncs, bueno, farem un platillo, farem platillos i tapes, i en farem una. Llavors ens hem traslladat, hem sortit una mica doncs, del menjar comú que fem, doncs, com dic sempre, que fem a l'Otvar, de cuina tradicional i cuina mediterrània, cuina catalana també, i avui doncs, farem un plat japonès, un platillo que el farem servir també com a tapa. Que ja veureu més endavant després doncs, una mica doncs, el maridatge i com el combinem amb la cervesa i tot plegat. Vale? Quin és el plat que farem? Llavors farem un tataki de salmó amb uns fideus yakisoba i els complementarem amb unes verdures al wok. Anem als ingredients que utilitzarem. Vale, doncs per fer les verdures al wok farem servir esbergínia, carbassó, una col, que en aquest cas serà una col xina, que li diuen, pastanaga, pebrot verd, pebrot vermell i ceba. I ho complementarem amb sèsam i germinat de rave. Ja veureu que és molt senzill, com tot el que faig sempre, i sempre dic, no? Llavors, doncs perquè, bueno, veureu que és, bon, que és molt bon platillo, és molt bo i que és fàcil de fer. Doncs si et sembla. Comencem? Comencem, pues no? Fiquem l'aigua al foc. Una mica d'oli de les trilles mateix, perquè ens faci de filtre, igual que quan bullim la pasta, perquè no ens enganxi. I, mentrestant, mentre esperem l'aigua, farem les verdures. Anirem avançant, vale? Molt bé. Continuem amb l'aigua de amb l'oli de les trilles. Amb aquest oli de la cooperativa Bellaguarda. Exacte. Després parlarem amb el David. I doncs farem servir les verdures de major a menys cocció. Diguéssim, començarem amb la ceba, continuarem amb el pebrot, la pastanaga, i doncs després ja diguéssim les més nobles, les més toves, que són com l'esbergínia i el carbassó, ho deixarem pel final. Així no se'ns crema, no? Exacte. De punt. I tindrem totes les verdures al mateix, amb la mateixa cocció i al mateix punt, exacte. Vale, comencem amb la ceba. De fet, aquest plat és molt ràpid, no? També de sí, preparar, molt ràpid perquè aquí de serem poca estona, després sí que ens anirem cap al restaurant, cap a l'Otvar. Treballem amb un peix gras que sempre, com dic, el faig poc fet, es pot fer servir també com a tartari, però el farem volta i volta simplement i inclús el podem fer també amb cru, com li diuen, no? El sashimi. Directament el podem depositar a sobre dels fideus un cop ja cuits i també ens encaixa i ens fa un gust molt bo. Bueno, doncs tenim la ceba, continuem amb el pebrot. Ara el que farem prèviament, com aquest aprofitarem la pell, igual tant del verd com del vermell, el que farem és rentar-lo. Mentrestant anem a parlar amb el David Rosés de la cooperativa Bellaguarda, que sempre ens parla d'algun tema relacionat amb els olis. Olis 1921. Oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. Mentre l'Ivan continua tallant l'esbergínia, el carbassó i les diferents verdures que ens queden, anem a parlar amb el David perquè avui ens parlaràs d'una guia que recull els millors olis d'oliva de categoria verge a nivell mundial. Sí, exactament, una guia que s'anomena el Flos Olei, que és equivalent una mica a la guia Parker dels vins. El nom, precisament Flos Olei, aquesta guia es va començar a publicar l'any 2001 amb el nom italià de l'extravergine, de l'oli de categoria verge extra. I el 2010 va canviar el nom de Flos Olei, que ve del llatí flos, que fa referència als millors olis d'oliva de categoria verge extra, normalment enviats, ja sigui per cooperatives o per empreses individuals o inclús podien ser per distribuïdors d'olis. I en aquesta guia el que fa el Marc Oreja, que és de fet l'alma mater d'aquesta guia, que és un italià, que és un enginyer agrònom, que és expert catador tant d'olis com de vins. Llavors, el que fa una mica és fa un recull dels millors olis d'oliva verge extra que li envien arreu del món, concretament en l'edició d'aquest any 2014, que comprèn la campanya quants passada. Quants van ser, perquè clar, sí, mundial... Doncs mira, 47 països, se sap que a l'edició del 2013 es van enviar 3.000 mostres d'oli d'oliva verge extra. Saps, clar,
té un panel, un grup de catadors, entre 4 o 6 persones que es van tornant, són diversos grups. Però per fer el tas a tots aquests folis? Doncs mira, d'aquests 3.000 mostres d'oli de verge extra van trigar com així entre 4 i 5 mesos. És a dir, cada dia tastaven al voltant de 20-25 mostres. I aleshores, aquesta guia el que té finalment és una puntuació entre 0 i 100. De fet, la guia només publica a partir de 80 fins a 100. També cal dir que no hi ha cap oli que hagi arribat al 100. La màxima puntuació és 98. Comença a 80 i acaba a 98. Per exemple, en el cas concret de la cooperativa de Bellaguarda, que porta presentant-se el Flosolei 2011, 2012, 2013, i ara aquest any 2014, els tres primers anys ha tingut una puntuació al voltant d'exactament 86 punts, i aquest any, en el 2014, ja figuren 91. Per què? Simplement perquè, clar, cada any els olis són diferents, simplement perquè la climatologia és diferent i les qualitats varien. També indicar que aquesta ponderació de punts del Flosolei no només és un tema de tas, sinó exacte l'estructura de l'empresa com és, si les oliveres són pròpies, quin tipus de producció té, si és convencional, si és ecològica, si és integrada, la relació qualitat-preu dels olis. Tot això pondera en aquesta puntuació, té pesos diferents, fins a donar la puntuació definitiva aquesta de Flosolei. I a més, indicar que és una guia no només pels experts, no només pels professionals del sector, sinó també pel públic en general, qualsevol gent que tingui inquietud i vulgui dir, home, vull conèixer una mica més sobre el món tothom. Exacte, o bé es pot comprar a través de la pròpia web del senyor Marc Oreja, flosolei.com, o bé també en llibreries especialitzades del sector. Bé, David, doncs moltíssimes gràcies, una vegada més. A vosaltres. I recordem, no, que els dissabtes, exactament, on esteu, on us poden trobar? Estem a Sant Cugat, a la plaça de Sant Pere, que és el mercat de pagès, que es fa el segon i el darrer dissabte de cada mes, des de les 8 fins a les 2 de la tarda, per resoldre qualsevol tipus d'inquietud que tingueu sobre el producte. Molt bé, doncs ara sí, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres continuem, no, tallant aquestes verdures. Sí. Ja gairebé... S'estan coent, ja ho veieu? I gairebé ja les tenim totes, no? A dins. Quina olor fa aquella olor al menjar, que encara podríem dir, no sabem si és per fer una fajita mexicana, per fer uns fideus japonesos, eh? Encara és aquella verdura tallada en juliana. Bueno, tenim la ceba, tenim els dos pebrots. Jo hi afegiria la col, que trigo una mica més també. Aquesta és una col que, a veure, no és difícil de trobar. Normalment es troba a tots els llocs, però si no, en tot cas, podríeu ficar-hi també la col que fem servir a la nostra cuina, com la que fem servir per fer el trinxat de la Cerdanya. O... També ens serviria, també ens serviria igual, sí, exacte. Però bueno, ja ho fem tot més autèntic, no? O sigui, sigui tot... Vale? Anem moguent, això sí, sense parar de remenar. Estem amb la pastanaga, no? Sí, ficarem ara... També és una verdura, doncs, de les més com dura igual, que també ens trigarà una mica més. Però és important, no sabia aquest ordre que deies per la cocció. Sí, perquè... Després repassarem, no? Recordarem quin és l'ordre que... Sí, pel fet que el que dèiem, d'un cop doncs, tinguem tota la verdura cuita alhora, que tingui tota la mateixa textura. No tot requereix el mateix procés de cocció i per això, si la fem tota la vegada, doncs hem d'anar per parts, és important. Vale, ja tenim l'aigua bullint també, i ficarem els fideus. Ja veieu que és un plat molt ràpid. Això són fideus d'arròs, ¿vale? Que també ja veureu, és fàcil de trobar. Qualsevol supermercat, no cal anar a cap supermercat especialitzat, ni molt menys. No, japonès no fa falta. Exacte, no fa falta. Vale, ja veieu que doncs, amb tota la trajectòria que porto aquí amb vosaltres de cuina de prop, totes les recetes que faig, doncs bueno, fem tot tipus de cuina, no?, en l'Otbar. I a més d'aquests plats que ens prepares aquí a l'Otbar, igual que avui heu organitzat aquesta cosa tan especial, també organitzeu diferents events. No? Sí, coses. Doncs ara ja fa doncs, farà gairebé un any que vam començar a fer càtenis també, una mica doncs el fet també de sortir de la rutina, de fer coses noves, d'optar per donar-se a conèixer doncs fora una mica del territori també, allà on ens demanin anem i bueno, doncs tot el que fem a l'Otbar, tot aquest perfil de cuina que veieu aquí, cuina de prop i tal, doncs ens traslladem al que doncs allà no ens diguin. Exacte. És a dir, qualsevol demanda que tingui, ja sigui de nivell d'infraestructura, ja sigui de mobiliari, sigui de taules, cadires, mantelleria, que no només és la cuina, sinó fer un esdeveniment també de copes, el que sigui, estem oberts
a les necessitats del client. Bueno, totes les verdures ja comença aquest mosaic, comença ja a fer una olor, que jo entenc, no sé, perquè la gent té la percepció de que el menjar japonès doncs tot és cru o tot és poc cuinat, d'alguna manera que dius, o tot amb força salses com és la soja, que no si vas amb cura pot passar de salat. Hi ha coses molt interessants dintre de la cuina japonesa, per no parlar d'unes altres. El més altres. Típic, no, que és potser el que més es coneix, és això, el cru, la salsa, sí, la soja, el més típic. El però hi ha coses interessants que realment, i toquen el, quan toquen bons japonesos, toquen bon producte, hosti, jo trobo una cuina molt atractiva. Sempre i quan, jo sempre dic el mateix, el que estem acostumats a, doncs, a la nostra cuina mediterrània, a menjar el que ens agrada a nosaltres, i per sortir de lo comú, puntualment, sí que ho trobo atractiu. No menjaria constant, com a mi m'agrada menjar, doncs, clar, el que hem après a menjar una cosa, però per sortir de lo comú jo ho trobo molt atractiu, la veritat que sí. Vale, això triga, doncs, estem parlant un quart d'hora. Aquests fideus triguen menys que la pasta, eh? Això de seguida, els ser fideus d'arròs, sí. Estan més ràpid. Sempre dic el mateix, que com després els deixarem amb les verdures, al igual que una pasta també, doncs l'afegim amb una salsa, val la pena sempre deixar-lo un punt més, com diuen, al dente, perquè no, després la cocció... Passem, exacte, perquè després la cocció l'acabaríem amb, diguéssim, tot remenat ja, ja s'acabaria de coure. Si et sembla, anem a parlar amb el Maria Rosàs, que avui ens recomana un vi que és molt adient per totes aquestes tapes que estem preparant. Perfecte. Molt bé, avui per acompanyar les tapes que ens han fet, que són moltes i molt variades, què millor que acompanyar-les amb un Henate Tapas. Hi ha un vi fresc, un vi alegre, un vi divertit, una miqueta que ens recorda aquest ambient del tapeo, no? Bé, i què ha de portar un vi fresc, un vi alegre, un vi divertit, un vi per tapes? Doncs bàsicament el que aquest vi ens aporta és frescor màxima, molta fruita. És un vi que, a diferència del que potser estem acostumats a recomanar als programes, és un vi que no passa per bota, és un vi amb la màxima expressió de la fruita del raïm, que en aquest cas és bàsicament tempranillo, una miqueta de cabernet, sauvignon i merlot, i que sobretot el que ens recordarà serà molta cirera, moltes mores, fins i tot aromes a caramel de maduixa, una cosa molt, molt golosa, molt llaminera, que una miqueta doncs, també ajuda a acompanyar amb el que són les tapetes, i un vi doncs, que també hem de dir doncs, que té una acidesa ben equilibrada, però una acidesa que la notarem, també és el que ens ajudarà una miqueta a netejar tapa rere tapa. Val? Una miqueta la idea és doncs, que fas una miqueta de neteja de tot el que ens estem posant de tot el que ens estem menjant i que a cada nova tapa doncs, puguem assaborir-la bé. Gràcies a la seva joventut doncs, ens dona molt de joc per poder-lo combinar amb diferents plats. Doncs el que us comentava, aquest punt golós, aquest punt llaminer, recordant-nos una miqueta el caramel de maduixa i sobretot aquesta fruita fresca en estat d'explosió que realment fa d'ell un vi doncs, que, com ja he comentat algunes vegades, no fa falta prendre la temperatura ambient, sinó el podríem recomanar sobre uns 13-14 graus amb un cop de navareta, doncs, que ens farà que sigui molt més fàcil ja tant de per si menjant les tapes com si ens el prenem sol. També és un vi doncs, que a copes la veritat és que surt molt bé perquè és més el que us comentem, no? És molt lleuger, molt fresquet i molt, en definitiva, un vi molt, molt fàcil de beure. És de les bodegues Henate, a Somontano, aquesta vegada sí que ens n'anem una miqueta més llunyet. I bé, esperem que us agradi i com sempre ja sabeu, a tots aquells que vingueu a casa nostra de part del programa Cuina de Prop, tindreu un petit descompte no només en aquest vi, sinó en tots els vins que han anat sortint al llarg de tots els programes, que ja en són uns quants. I també estem disponibles a través de les xarxes socials, ja sigui Facebook o Twitter, per qualsevol dubte, aclaració que necessiteu. Sempre al vostre servei. Bé, això és tot. Espero que us agradi i salut. Per aquí ja tenim les sí, verdures, en el seu punt. Sí, la llibertat de... Bueno, les he tret la pell, tant de les verdines com el carbassó, les he ficat aquí dintre, tallades a juliana igual que el resta de verdures, i he ficat també el que és el germinat de rava. Sí que has avançat, has anat fent. Sí, bueno, ja veieu que és una recepta ràpida. Que no. Vale. Bé, llavors, les tenim en el seu sí, punt i també has escorregut els fideus, exacte. Vale? Llavors és qüestió de ficar-ho tot junt. El wok es fa molt, amb el foc molt viu i per això també és, alhora també és més ràpid, no? I anar remenant constantment. I afegirem ara
una mica de cesa, una mica de soja. Ojo amb això perquè el que dèiem abans, ¿vale? Tampoc ens hem de que passar, sala, no? Sala bastant. I després una mica d'oli de, que el David em matarà, una mica d'oli de sèsam torrat, que en aquest cas no en farem servir dels seus, i ficarem una mica d'aquest, ¿vale? Que això li dona un aroma i un gust molt, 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 molt japonès. El dona el punt aquell diferent. Com dèiem abans, per menjar-ho puntualment, eh? Anem remenant. Això ja estaria. Ja estaria, no té cap secret. Simplement és això. I ara és qüestió de marcar el salmó. Doncs abans de que marquem el salmó, anem a donar pas a la secció de l'ou ferrat. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Ja ho tenim tot a punt. Ja estàs preparat tu, Pau? Sí, estic preparat. Està calent? Sí, segur? Sí, anem a buscar... Sí, agafem l'ou de les polleries Simma d'aquí de Sant Cugat. Molt bé, jo faré l'ou tradicional de tota la vida, o sigui que no em complicaré. Ah, perdona, merci. Sí, va, li ficarà una mica de sal, aviam, sí, no em surto. Acostumes a fer a casa? Sí, sí, com que és una cosa fàcil, unes patates fregides i un ou sempre és... Fàcil i ràpid. És ràpid i fàcil, exacte. I t'agrada cuinar? Sí, m'agrada fer coses noves, vaja, però... Improvisar a la cuina? Sí, tot i que YouTube està molt bé per... per conèixer nous plats, hi ha tutorials bons i va molt bé, la veritat. Sí, si guanyes, no, aquest concurs... No crec, ens, bueno, la veritat. Qui sap? Sí, farem una recepta de YouTube, potser. Ficarem una mica de pebre per acabar i res, un rajolí d'oli de Mòdena. Sembla que és reducció, sí. Molt bé. Aquest toque de cuiner professional. Que toque diguem. Final. Fem la captura. Perfecte. I cap a Facebook i a veure, molta sort. Gràcies. Gràcies, Pau. Polleria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres establiments dels mercats Torreblanca de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.polleriasimma.com. Ara sí que el podem marcar el salmó ja. Fem aquesta paella tan meravellosa, amb tia d'arent. Que com deies és volta i volta. Volta i volta. Això va a gustos també, bueno, si a qui li agradi més fet. Però també la gràcia però... d'aquest plat, va a gustos, però la gràcia d'aquest plat també és fer-ho d'aquesta manera. El podem posar directament cru, mira, mentre s'escalfa la paella, ja veureu. La fem una mica de verdura. Vale? Format platillo, eh? Del que farem avui. I directament tallat, cru ja ho podríem posar. Sempre, doncs, si el fiquem cru, almenys que el tinguem fora de la nevera, si el tenim conservat en fred, mitja hora abans perquè no tingui aquella fredor de la nevera, perquè si no, no té... Ens trobarem que el contrast del fred i el calor no ens agradarà. Vale. Ensenyeu esto una mica de sèsam. Una mica d'oli del mateix sèsam i una mica de soja. A veure, que per aquí jo... Una pregunta. Per menjar el salmó cru, és directament el que compres a la peixateria o se li ha de fer alguna cosa? Nosaltres el que fem al restaurant el congelem per treure-li l'anís. Ah, vale, és que jo... És el que dèiem, no? Se l'ha congelat, no? Sí. Llavors el congelem prèviament per no tindre cap tipus de problema. Sí, exacte. I així ens quedaria emplatat? Això seria un platillo, doncs, amb el format sashimi. Nosaltres el que anàvem a fer és el format tataki. Llavors, és... Doncs igualment... Ficar els fideus. Ara sí, posarem una mica d'oli de les trilles. Una mica més de potència. Que això és una cuina japonesa feta per un català, que potser després d'un japonès que, bueno, mira, evidentment tot ho perfilen molt més, no? Però bueno, que afegin els japonesos la nostra escalivada, la nostra, el nostre trinxat, no sé, s'ha de dir una mica, doncs. Vale? Sèsam. I una mica, i ara marcat. Com dèiem, al ser un peix gras, si el passem de cocció queda sec, queda d'alguna manera amb una textura fibrosa. I d'aquesta manera doncs, ens queda més tendre.
Pero claro, todo eso va a gustos, depende como. Hay gente que sí que le agrada mucho. Igual que la carne, exacto. Aunque yo realmente amb aquest oli ja me menjaria el sol sense frida, sense res, eh? Sense soia, sense res, només amb l'oli. Ara farem un repàs, si et sembla, mentre sí. Acaba. Fem un repàs dels ingredients que hem utilitzat. Hem fet servir fideus d'arròs, vale? I després ens hem complementat amb unes verdures al wok. I m'he afegit ceba, pebrot verd, pebrot vermell, carbassó esvergínia, una col xinesa i pastanaga. Complementat amb soja, els germinats de rave i oli de sèsam. I ja, ho tindríem amb aquests ingredients. Era gairebé també tenim, no?, aquest salmó ja. Sí. El que volem és marcar-lo per les dues bandes, que quan tallem el tinguem cru al mig. Què farem? El mateix que... El podem posar, sí, d'aquesta manera. I ara veurem, tallat, no?, com per dins. Exacte. Veiem? Queda, sí, que queda... cru, com deies. Llavors, avui, pel tast d'una cervesa, el que faríem és ficar un tall així. Vale? I ja veieu que està sellat pel davant i per darrere. I ens quedaria la part crua per dins. El sabor hi canvia, eh? Si el feu d'algunes maneres, una mica de soja, perquè us heu donat compte, no hem ficat res de sal, no hem treballat la pebre tampoc, i això és, simplement, doncs ja veieu, un plat senzill i divertit i diferent. Doncs ara sí, abans comentàvem que era un programa especial, ja ho hem dit, ara ens anirem tots cap a l'Otvar i allà també ens explicaràs més cosetes. Home, i tant. No? Sí, podrem tastar i també estarem amb... I veure el meu entorn, una també. Mica, doncs, que tingueu una idea de com es veu, bueno, doncs, el meu restaurant a les càmeres. Sí, sí. Doncs anem cap allà. Vinga, anem. Fins ara. Fins ara. Ja hem arribat a l'Otvar, aquí estem a Cerdanyola, estem esperant a que l'Ivan ens porti les diferents tapes. Hem vist a The Singular Kitchen Sant Cugat com ha preparat aquell tàrtar de salmó i aquí ens ha preparat algunes tapes més. Algunes tapes, sí, perquè avui farem un sopar maridatge amb alguns clients de l'Otvar i res, estem esperant a que vingui l'Ivan i que ens porti aquestes fantàstiques tapes i explicarem mira, una mica. Mira, ens hem tretes del forn. Mira, encara mateix aquí. Estava allà, que ja estava arribant i bueno, doncs anem a veure si hem maridat bé aquesta combinació de cerveses i menjar. Comencem per la primera, pel tàrtar, no?, de salmó, comencem. Jo les he portat a totes, el tataki, que hem quedat abans que havíem sortit de la cuina del Singular Kitchen, que el tenim aquí, i doncs, bueno, doncs els fideus i el salmó que havíem fet abans, que en aquest cas ja bueno, és el cuinat que han fet volta i volta, vale? Que el maridàvem, vam quedar amb quina cervesa? Amb quina cervesa vam quedar que la maridàvem amb una cervesa estil Pils, una cervesa Kronbacher, una cervesa alemana. Les cerveses Pils es caracteritzen perquè ens ajuden a netejar la boca quan tenim sabors que a vegades puguin ser una mica o agressius o molt contundents, o un sabor, per exemple, com és el salmó, el fumat, que és un sabor molt, molt persistent. La cervesa, la Kronbacher, en aquest cas, ens ajuda a netejar i ens prepara pel següent mos i ens refresca d'alguna manera la boca per continuar menjant. No? Sí, sí, jo crec que l'hem assaltada. Eh? Ah, jo crec que aquesta sí. Bueno, tastarem, a veure què diuen després. A veure què diuen després. Què més tenim per aquí, Ivan? Molt bé. Bueno, doncs, després vam anar a la cervesa Brooklyn, si no m'equivoco. Sí, la Correcte. Brooklyn tenim preparada. I jo vaig fer un perfil d'una mica de menjar americà, no? És a dir, vam buscar la fórmula de la mini burger, però amb el meu toque era, doncs, ben fet amb ceba confitada, formatge fresc i rúcula. Vale, que dona aquell punt picant, com sempre dic, doncs, que marida molt bé amb el formatge fresc. I després, doncs, com no unes patates, el meu aire, doncs, una mica, doncs... Estil Otvar, no? Estil Otvar, com, bueno, doncs, potser una mica, doncs, a l'andalusa, no?, amb farina, fregides amb ceba i pebrot i una maonesa de wasabi que pica un punt, no?, per apagar aquesta cervesa. Correcte. Una mica la idea és tenir una cervesa americana, en aquest cas, en conjunció amb l'hamburguesa que ens fa l'Ivan, i aquí el que fem és potenciar aquests sabors de l'hamburguesa, de la carn, aquests sabors fets a la planxa o a la brasa, potenciar-los amb el torrat de la cervesa de la Brooklyn, que té aquests punts de caramel, aquest punt... De la mateixa manera que la carn, quan la fem a la brasa, agafa aquests punts de caramel, aquest suc arrimat, doncs alguna mica el que fem és potenciar aquests sabors amb la Brooklyn. La idea en aquest cas, de l'altra manera, com amb la Pils era netejant, en aquest cas és potenciar encara molt més els sabors de l'hamburguesa.
I amb les patates, i amb les patates el mateix, com que té aquest punt de picantet, aquí la Brooklyn ens neteja, gràcies a la frescor del llúpol i de la cervesa, ens neteja i això, i ens dona temps per poder menjar més patates, no? Ens neteja la boca i ens potencia el sabor de l'hamburguesa. Anem per la següent. Sí, continuem. Bueno, la Joja, la Corona, la nostra, bueno, croqueta famosa perquè, bueno, realment hi ha gent que doncs ens reserva taula només per tastar-la i realment, bueno, doncs, si encara no ningú l'ha tastada, us convido que vingueu a provar-la perquè doncs és una meravella. És la parmesà i tòfona i et deixa aquell sabor a gas que et deixa aquell, la tòfona, no? aquell gust entre formatge que no és semifort però amb la tòfona et dona un plaer al paladar que se't desfà la boca, no? D'alguna manera, doncs, és una croqueta molt, molt identificativa i molt, molt personal. I amb quina cervesa, Eduard? Aquí hem fet alguna cosa més arriscat. Aquí, la veritat és que se'ns ha anat la pinça. I hem buscat, quan preparàvem amb l'Ivan, preparàvem els maridatges, buscàvem d'alguna manera trobar alguna cosa diferent, una mica radical. I com que la cervesa ja és radical, el Brewdog, la Panquipa i la croqueta de trufa i parmesà, de tòfona i parmesà, ja té aquest sabor especial i aquest punt a gas, com diu que dona aquesta sensació, com diu l'Ivan, hem posat la Panquipa, una cervesa amb aquests punts a fruita tropical, a guaiava, a papaya, i a veure aquesta combinació com ens queda, no? Sabem que és arriscada, però ens l'hem volgut jugar, i és aquests punts dolços de la guaiava i la papaya junt amb l'amargor final, amb aquest cop d'amargor final que té la Panquipa, a veure com ens queda. La veritat, ens l'hem jugat i ja... Després ho veurem. Molt bé. Ja continuem. Doncs, bueno, ja gairebé l'última seria el postre i aquesta ja és la penúltima. Ja hem anat a fer una cuina més tradicional com és un fricandó de galta de porc, ¿vale? Que és un plat, bueno, clàssic ara també d'aquesta època i que vam optar, doncs, també, bueno, pues, com una cervesa, doncs, que encaixava molt bé, que buscàvem això, no? Un plat de cullera. Aquí no ens l'hem jugat. Aquí hem anat de cara a barraca a buscar un clàssic com és la Chimay Brava, una cervesa potent, amb graduació, que d'alguna manera compensi també la força d'aquesta carn, no? D'aquest fricandó, que la compensi i més que la compensi, que també ajudi a potenciar-la, no? Aquesta cervesa tan forta, tan potent, i amb el fricandó, que necessita també una cervesa potent, perquè si no el fricandó es menja la cervesa, no? Necessites algú que sigui també fort, que estigui equilibrat. Mira, veus? La paraula. La paraula era equilibrat. La paraula màgica. La paraula màgica era equilibrat. Com tot el callar, eh? Aquest és un clàssic maridatge d'una cervesa o una carn potent, junt amb una cervesa potent per allò, per quedar ben, ben satisfet. És aquesta sensació de plenitud. I ara sí, el postre. I ara ja el postre, pels amants dels dolços, doncs un colant, que el fem al moment, forneixet al moment i doncs no deixa de ser una xocolata tendra, no? Amb unes maruixes. Ja, i aquí també hem fet un altre clàssic del maridatge. Hem agafat una Leafman Fruiters, que és una cervesa que una vegada hem parlat d'aquesta cervesa, amb 5 fruits vermells. És una cervesa amb un sabor molt peculiar, gens amarga, que es serveix amb gel i dona aquest punt refrescant de la cervesa tan freda, amb aquests sabors tan contundents dels fruits vermells, aquest punt a piruleta que té, perquè bàsicament és un punt a piruleta, i amb el contrast de l'amargor, del xocolata, doncs fa aquest contrast tan interessant, que és el dolç de la cervesa, en aquest cas, i l'amargant de la xocolata, i aquest és un final ja perfecte, no?, per sortir amb aquesta dolçor, i al final del que es tracta és que quan sortim d'un restaurant ens anem amb un bon sabor de boca, amb una bona sensació, i que res ens ho faci molt bé, no? Aquesta és la idea. Molt atractiu, crec jo. Sí, jo crec... No sé si ha estat a l'alçada de la cervesa, no, però... No, sí, home, sí, segur que sí. Segur que sí. Però ja de seguida tenim tot explicat, les tapes, les cerveses, doncs ara ja és moment, no?, doncs que la gent pugui tastar-ho tot. Molt benvinguts, ens tornem a trobar a Cuina de Prop amb la Iva...
amb la Iván. Iván, el portero me llama Iván, con E, y ve de Barcelona, Iván. Molt benvinguts, ens tornem a trobar a Cuina Dipro. A la tercera va. Molt benvinguts, ens tornem a trobar a Cuina de... Cuina de prop. Clar que no la cagui jo després. Bueno, estem en família. I algunes carns blanques, com... Aquí m'estic mirant. Estic entrant en massa detall, saps? Perquè... Doncs, mentrestant, anem a parlar amb el David Rosàs de la cooperativa Bellaguard... No, l'he dit mal. Sí. M'ha tallat el pas i tot, no te cruces. Claro, ja m'ha passat abans, ja. Clar, és que jo estic aquí com si estigués a la cuina, a casa meva.